És inevitable tenir por dels tèrmits o corcs quan pensem en una casa de fusta. Segurament té a veure amb el fet que tots hem vist alguna vegada alguna biga corcada en una masia o una casa antiga. Però els temps van canviant i avui dia els tèrmits i els corcs només serien un problema si no els tinguéssim en compte. Aquests insectes actuen en unes determinades condicions d'humitat i no es mengen qualsevol tipus de fusta. Només si la fusta fos 100% natural, sense cap tipus de tractament, i en unes condicions d'humitat molt específiques, sí que podria haver-hi problemes. Per això, quan en una casa hi ha fusta natural, sense tractar, sempre se separa i s'aïlla de qualsevol font d'humitat. La fusta que fa servir Fustec per construir cases ve tractada amb un assecat especial, de manera que encara que hi hagués insectes i que la humitat fos alta, simplement aquesta fusta no els generaria cap tipus d'interès. Si a més hi afegim la cola que es fa servir per unir les peces de la fusta laminada, com aquest pilar, doncs es veu que no els agrada gaire la fusta seca amb salsa. Avui dia, si la construcció està ben feta, no hauríem de tenir problemes amb els insectes, ja que el control ambiental i el segellat dels interiors fan que simplement no es donin les condicions per l'aparició d'aquests convidats no desitjats.